Joan. Només de pensar-hi és que hi ha això que em fa, que em sembla que ja tremolo. Tampoc n'hi ha per tant. No sé què dir-li. No hi puc fer-hi res. Diu que li té por i encara no se'n va. És que al costat de vostè, és que no sé el que em faig. I que no podria tornar després. Vostè espavilis. Mentre el pare no hi sigui, vingui tal com vulgui. Ara vagi-se'n, Lluís, vagi-se'n. És a dir, que m'estima. Ai, què és pesat. Però vostè m'estima tal com sóc? I si se'n va de seguida sí que l'estimo. Doncs estigui boneta. Fins després. Passi-ho bé, bonic. Passi-ho bé. Adiós. Dispensi. Passi-ho bé. Ai! Ai, dispensi. Dispensi. Dispensi, que jo també anava distret. Ves, què m'expliques a mi? Potser saludaven aquella senyora d'entresol de la cantonada. En aquella vella, veurà, que saludi qui vulgui. Que té feina ara, vostè. Ara com ara, no senyora. Doncs es quedi a tenir en compte fins que jo baixi. Molt bé dit. Ves, què m'explica a mi? A mi, que he corregut la Seca, la Meca, la Vall d'Andorra, fins a estat a Madrid jo. Vaja, quin jo. Amb aquestes coses d'homes i dones, em deixem a la volta. Només veient un home davant d'una dona, ja sé de seguida el com què, el per què, el perquè si encara, jo fins si n'embargo. Vaja, quin jo. Si em vens a morgues, encara hi perdràs. És fora l'amo. Tan aviat és fora com tindre l'amo. Perquè ho necessites tu. El que has de fer és anar cap a dalt, que si ens atrapa aquí, qui s'emportarà l'encarregada seré jo. És que tinc de dir una cosa que convé d'allò més. Quan no me n'has de dir tu de coses? I crec que cada dia et tornes més taresta. Vajos casats de nou. És qui ho diria que tu i jo som nuvis. Si ara ja estem així, a veure què farem d'aquí uns quants anys. I tant que t'estimo. També t'estimo jo, però solta. Però que no saps que té desgràcia ser pobre. No pot fer ni de nuvi, ni de marit, ni de pare, ni de res. Que ha d'obeir tot el que li manen els que li donen pa. Que no saps on està jugant i estima quan vol. Ai, no et faci bona. Tens por que d'aquí uns quants anys encara ens estimem menys? Que estàs lluny d'osques. D'aquí uns quants anys, si Déu vol, ja tindrem cotxeria que serà nostra. Meva i teva, i dels nostres fills. Llavors sí que tindrem temps per fer el que ens donarà la gana. Llavors sí que tindrem temps per fer. De matí i tard. I al migdia què farem? Tot el que tu vulguis. Doncs també ens estimarem. Deixa fer, dona, deixa fer. Ja ho deia l'altre dia el fill de l'amo, que el món mai està quiet, que sempre va fer voltes i més voltes, que el que avui és a dalt, demà serà a baix, i els rics es tornaran pobres, i aquestes pobreses no aniran pas a per amar, que algun altre es replegarà. I bé, què sé jo que m'havies de dir? Oi, té raó, ja ni menys me'n recordava. Mira, vet aquí un duro que m'ha donat la secreta, i m'ha promès un mocador pel meu sant, i espera't, espera't. No, si no me'n vaig. No ho endevinaries mai. M'ha dit que si tu i jo tenim un noi, que ell ens serà la padrina. I si tenim una noia? Oi, també, home, també. A què ha vingut tot això? És que ella vol que tu i jo l'ajudem. Doncs ja li pots dir que el casa en Domingo i pugi de peu, que hi confi en tot i per tot. Encara no saps el que has de fer, tu. Millor que tu ho sé. Què has de saber, home, què has de Que saber? no veus que quan ella torna a peu, jo ja vaig a cavall? Que no saps que jo, només veient el pèl d'un animal, ja li conec les intencions? Doncs aquesta vegada t'equivoques. El que no sé és el nom del seu promès. Ara, que s'estimen, ja m'hi jugaria al cap. Oi, i qui t'ho ha dit? Deixa-ho córrer, tu, això. Mira, de regals ens en faran més que no en voldrem. No veus que el senyoret guanya tot el que vol i en ella li dona tot el que necessita? I digue-li a su comès que el deixi com ho compte i que comenci a fer la roba de les criatures. Així mateix li diré. Ui, me sembla que sento tossir a l'amo. Adéu, adéu. Sembla l'amigo que tenim l'et. Si es pot resseguir una mica d'oli... Vaja, quan em donaries tu d'un animal així? Jo, pobre de mi, com que no tinc ni 5, no ho podria pas comprar. Quan et sembla que val? Però que li pugui de menester, forces diners. Doncs jo, sense haver-la de menester, n'hi he donat un parell d'unces. Tira peixet.
per 2 unces, qualsevol no pot comprar. Ei, qualsevol que les tingui. Vols jugar que jo en trauré 50 duros? 4 unces i tot. No n'has vist cap de bèstia més mansa. És el que se'n diu una llet. Té, mira, ves. Porta-la a l'estable i posa-la al costat del llevi. Ja tipa la força per la bèstia, que potser avui mateix me la poliré. Potser té raó el Domingo. La queta val 4 unces com una malla. 2 i 2 fan 4. I així doblaria els diners. I 2 unces de mòmio. Xirma del Gonzalo amb la talaia dels paperots. Ves, si no arriba algun més, tenir cotxeria, que no pot fer d'un cap. T'empare, que t'empare. Escolta, Nasi, ara que estàs sol, què et sembla que parléssim de tot això de la nostra filla? Hola, bé, com ho tinc enronat amb el violó. Amb en Violó? Vaja, una gràcia que li hagis enraonat en Violó. Nosaltres hem de procurar pels bé de la nostra filla. Ell només mira les conveniències del seu fill. I què n'has de dir, el tofu? Que en trobarà cap home més bon minyó, la Conxita? Els joves d'avui dia tots estan carregats de nyafres. I el tofu no en té ni una. Que coneixes a casa un home més millor que ell? Jo amb això no m'hi fico, però l'únic que et dic és que a la noia no li agrada. No es tenen que casar pas demà mateix. Amb un any que els hi queda per festejar, ja s'enamoraran, no t'espantis. I si no s'enamora? Per això hi som els pares. Per ensenyar a fer els fills el que més els hi convé. Per fer-los casar per força, vaja. Escolta'm, recorda't el que es vas fer tu, que et vas casar tu amb mi per força. Home, això és molt diferent. Quan jo vaig casar amb tu, ja sabia el que em feia, ja havia tret la llana del platell. No n'era poc ni gaire despavilat quan jo em vaig casar amb tu, que ja treus comparança, Sara. Doncs quan jo festejava amb tu, ja perdia el món de vista, i el pobre tofu no havia el món per un forat. De tant trambana que veig, jo no ho conec cap més. Però la noia no ho és de tarambana. La noia ja sap el que li convé i el que no li convé. Vaja un tipus tal tofu. Vaja una criança li han donat. Mira, l'altre dia a Vallvidrera, tots els a la fonda se'l van quedar mirant. Si no sap ni sortendre la forquilla amb els dits. Però sap tenir el làtig a les mans. L'home que se sap guanyar el pla, que se'l mengi com vulgui, que ningú no ha de fer res si se'l menja amb forquilla, amb cullera o amb mossegada. Ai, senyor, ves que fixeu les dones. El que s'han de fixar els pares i les mares és com els pinsans, que es penses que no en té poques ni gaires, no com els de 4 al llaló. I escolta, que els hem de menester nosaltres per ventura. Tot hi ajuda, Tomàs, tot hi ajuda. És que el que en tingui i nosaltres donarem a la noia, se'n podrien riure de més de 4. Penses que el dia que jo plugui els ulls, algú es donarà la cotxeria i la veritat del que val? T'has cregut que tot ha de ser per la noia? Si no haguessin tingut aquesta desgràcia amb el noi, ja fora una altra cosa. De què te les heus, ara? I quina desgràcia hem tingut? I pobre Gonçal. Pobre Gonçal, això és el que l'ha perdut en el noi. Ja t'asseguro que si no haguessin sigut les teves contemplacions, a comptes de ser apocat, seria cotxero. Amb el seu pare i el seu avi que Déu l'hagi perdonat. Però què en tens que dir del pobre Gonzalo? Què pot fer més del que fa, pobre xicot? A veure si coneixes un advocat tan jove en tot Barcelona que guanyi tants diners. Mira, saps per què guanya diners? Perquè ara està de moda això dels advocats. Però això durarà 4 dies, perquè les modes totes passen. Amb això sí que t'equivoques de mig a mig. En aquestes coses de modes no n'hi ha. Si és que el noi guanya tants diners, és perquè és treballador, perquè tot ho sap, perquè té molt de talent. I vaja, perquè es fa estimar per tothom. I per què és fill del canari? Potser sí que te penses que la parròquia que té és perquè li has buscat tu. Jo no dic que li hagi buscat jo, però més de 4 dels que venen al despatx és perquè els hi xoca que el fill del canari faci d'advocats. Doncs això perquè ho sàpiga li fa més mal que bé. Mira, jo el que et dic, que algun dia se n'ha penedirà de no haver seguit els meus consells. Si hagués sigut cotxero, cap dia de la seva vida li hauria faltat un tros de pa. I ara qui sap el que serà d'ell. L'altre dia ho deia el Llavor, que això d'anar en cotxe no passarà mai de moda. És que això dels advocats i procuradors i tota aquesta trapasseria s'acabarà el mateix dia que els tontos que els donen la feina obrin els ulls. No saps parlar de res més que no sigui d'en Violó. Sembla que t'hagi donat una mala cosa aquest homenot. Voldria
que en cada un li has tocat la labor un duro cada dia de l'any, O sigui, 2 unces i després cada mig unça més, imagina't. Vaja, una gran cosa, 2 unces i mitja. Ahir el nostre noi, d'un sol costat, em va fer una dotzena d'unces. Sense tinguer que anar a rebre aquelles soleiades a la riba, ni passar els tràfecs que passen via l'O. Ahir el noi va fer 12 unces i com és que no va dir res? 12 unces. De ganes se'm moria de dir-lo. Però com que tu li tens prohibit que te'n parli d'aquestes coses, com que sempre li estàs al sobre amb aquestes coses dels paperots i paperots. Pobre Gonzalo, què vols que t'expliqui? I saps? Saps què és el que em fa por? És que treballant tant caigui malalt. Això sí que ja m'hi guardaré jo. El dia que vegi que la seva salut va menys, no me n'estaré pas, Dorcas? Allà entraré al seu despatx i pataplem, pataplom, Mira, li estem jo els llibres, paperots i hasta aquella taula que ens va costar tots els diners. On és el teu noi? Sobi. La cara et passa, què et passa, noi? Mira, i una directament crespa que tu volis. Però algú sabrà qui és el tio. On és el teu sal? Se n'ha anat a dir les 2. I que no pot haver tornat? Ja m'ha dit que tenia una tarda molt ocupada. Tenia una junta a casa de don Manuel. Ditxosa juntes. Vaja una solta, com més juntes millor. Sí, no, està, per ell sí, com més juntes millor. Però pel pobre infeliç que acaba a les seves mans... Doncs perquè el venen a buscar, en Gonzalo. Si el venen a buscar és perquè el necessiten. Ell no busca ningú. Pobre Gonzalo. Qui, jo? No necessito per res els advocats. Ja em sé fer la llei tot sol. Ja tinc bones mans, gràcies a Déu. Per això de matí em diuen en grapa. Si em sé o no em sé de fer-me la llei, saps qui t'ho podria dir? Aquell municipal que abans d'ahir, al pla de Palacio, em volia fer agafar. Perquè vaig rompre un tren d'arenys amb un conductor d'un tramvia. Que si no vol treure pel davant, l'hem de recollir a cabal. Oh, ja has tornat a tenir, raons amb els empleats del tramvia. A mi, el que em busca em troba, noi. Ja t'asseguro jo que aquell municipal ens sentirà tota la vida de borinons. Ai, pobre de nosaltres. Va, vés a buscar el noi i vés a buscar el noi, corre. Home, n'hi vaig, perquè si no, no quedaries pas. Mira, i quan vingui, digue-li que vagi de seguida, de seguida. Bueno, home, bueno. Ai, sí que em sap greu que el noi no hi sigui. Però ja l'arreglaré. Mira, ara vols creure'm a mi, va. Sentem una mica i fumem un cigarret. Per cigarretes estic jo, ara. Saps el que voldria? Ballar-me amb 3 o 4 camales que tinguessin tanta força com jo. Creu que m'hi faria un sanals. Què et passa, home, què et passa? Jo ho sabés. Poques vergonyes. Si tant en violó. Què dius, ara? Figura que em tingut la poca pena de deixar-me la papeleta a casa com jo no hi era. Uau, allò se poden equivocar. És el que jo dic. Per això vull que el teu noi vegi la papeleta. Ja t'he dit que el Gonzalo no podia haver arribat. Doncs mira, envia-li un regal i que vingui de seguida. Sí, que no facis cridar pel nunci, feina tot maco. Mira, no t'hi enfaris, Nas. Saps què faré? M'aniré fins aquí a casa de l'Eixalà a veure què em diu això d'aquests matxos. Com digui el teu noi, digue-li que m'hi esperi. És bé, no pateixis, que ja el faré tenir en compte. Ara vinc de seguida. Ditxós violó. Ja ho veus quin paper més galdós m'ha fet fer el noi. Potser sí que se tenia que estar aquí esperant, per si de cas en violó el necessitava. No és ell el que diu que els advocats no serveixen per res, Doncs, què n'ha de fer ell ara del nostre noi? Mira, si no l'haguessin citat, no hauria pas de menester. Oh, esclar, els que estan bons no busquen els metges fins que no estan malalts. Els que van a peu, aquí, no s'acosten fins que no volen anar en cotxe. Qui n'ha portat aquest paquet? Ah, un bordegàs, que dic que tu la noia l'havia fet a fer. I per què no m'ho deies? Ai, si és el retrato del Gonzalo! Conxita! Conxita! Conxita, vine! Que et crida, babai? Sí, filla, sí. Que no t'esperaves que et fes tan goig? Amb aquest mar de peluix sembla tot una altra cosa. Mira, mira, Nasi, digues què te'n sembla. Ja l'havia vist jo, aquest retrat. Si és aquell que li va fer Napoleó, home. Aquest retrat és fet de la nostra filla. Encara que ella hagués copiat aquell. L'ha copiat, vai una gràcia. Ara això dels plats està molt de moda. Mira-te'l, home, mira-te'l. Mira-te'l i digues què et sembla. Mira, saps el
que més valdria que la noia, en comptes d'embrutir els plats, vigilés a la cuina perquè mai fossin bruts. Escolta, que no estan nets per ventura. Doncs mira, si són nets, que continuï vigilant perquè mai seguim de bruts. Va, vinga. No en tens de poca solta, no. Anem, que us col·locarem al despatx on Gonzalo. Anem, i que parat, que es quedarà quan el S'ha de vegi. parar pagant els que hi poseu. I per què? Home, com que dius que té tanta feina, no convé que... Anem. Ai, com a casa. I que n'anem de malament. Déu-lo guard, pare. Vinem aquí, home, vinem aquí. Que tot aquest fat de sobre quasi bé no el coneixia. Si sembles l'ambaixador d'hivern. És qui ho diria, que ets el fill del canari. Això veurà, com que fa tant de fred. Fa fred. Ara també és molt això del fred. Saps com el faig passar jo fred? Caminant ben de pressa, veto aquí. I si així no tinc prou, amb un bon trago d'aiguardent, que és el millor licor que hi ha. Com que a mi l'aiguardent no m'agrada, Tampoc m'ha agradat a mi com el bevia. I d'on vens ara? de casa del Manuel. Pitjors del Manuel. Ara mateix no sabrà fer res sense del Manuel. Ha estat catedràtic meu i m'estima molt. Si quasi bé es pot dir que la meitat de la clientela que tinc, ell me l'ha proporcionada. A la tarda te la passaven allí? I que encara no ens hem pogut posar d'acord. Eren 6 advocats, 3 per cada banda. Devia semblar el mercat de Calaf. No, senyor, no. No hem hagut pas de discutir gaire. Jo, després de sentir l'opinió dels altres 3 advocats de la part contrària, he proposat una transacció que tot seguit ha estat acceptada. I com que es tracta d'una quantitat de diners molt important, quasi 2 milions de pessetes, no se n'estalviaran gaires ni pocs de diners. Ja fent estrany, ja. Ja fent estrany que ficant-nos i vosaltres això s'hagi arreglat. Tots els advocats que tenen consciència no tiren cap pleit endavant si no hi ha un altre remei. Mira, aquí tenim un aviador. Hola, noi! Creu que si trobo pel carrer no t'hauria pas conegut? Si ara mateix sembles el marquès de l'Alfarràs. Mireu-se'l, el fill del canari. Que també m'havia demanat temps alguna cosa. El aviador és el que necessita. Saps quina m'emplaça, noi? Com vol que ho sàpiga. M'han citat. Qui l'ha citat? Aquests morts de gana de la casa de la vila. Però per què l'han citat? Això és el que volia saber jo. Per què l'han citat? Home, aquesta, per què? Per què l'han citat? Hi ha unes preguntes, també, cada pregunta que... Té la papeleta de citació? Sí, mira, aquí hi ha un tros. Què? El citen per demà a les 12. Home, això ja ho sé. El que jo vull saber és per què em citen. Home, aquests són per què els citen, home, l'aviador. No ho diu pas aquí. I tu no saps conèixer. No, això no tocat. Com que aquí només diu por infracción de las ordenanzas municipales, en el paper poden posar tots i no violant, com una cosa o altra s'han d'entretenir els desempleats. El que per què m'ha citat a mi, jo no hi ha qui ho sap ni tu. És que si n'hagués alguna cosa, no els citaria pas a cada ciutat. Però, escolta'm, no pot ser una equivocació. Hi ha el seu nom, el seu apellido, la seva adreça. Fins i tot hi ha el número del seu carro, el 315. Bé, és de vostè o no és de vostè el carro 315? I què n'han de fotre ells si es veu o no es veu el carro? Deixi-ho estar, això. És de vostè o no és de vostè el carro 315? I és clar que ho és. Doncs no pot ser que per casualitat hi hagi tantes equivocacions. Però per què m'han de citar a mi? Això vostè ho sabrà. No va fer pas mal a ningú amb el carro 315? No, home, no. I a més, si hagués fet mal amb algú, no em deixo pas prendre el número. Ja t'asseguro jo que el que és el meu bestiar, no n'hi ha cap en tot el pla de Barcelona que sigui un bestiar tan liquero com el meu quan convé córrer. Aquella vegada que vaig trencar el vidre de cal apotecari, bé si m'han aconseguit el
municipals de cavall encara deuen córrer. Potser van en contradirecció. Que creus que tinc paparres als ulls? Per no veure si hi ha municipals com que vaig contra direcció? Com jo dic que s'equivoquen? Alguna cosa li ha passat, encara vostè no se'n recorda. Calla, calla! Però clar, perquè això va ser abans d'ahir. I és pèssim si tenien per això. Però què va ser això abans d'ahir? Res, home, res. Una darrada d'un conductor d'un tramvia. Per suposat, i va intervenir l'autoritat. L'autoritat no, que no hi va intervenir. Un mort de gana de la casa de la Vila sí, i va voler podrir el nas. Per un revés el vaig clavar a terra. Doncs ve aquí perquè el citen. I que ja cal que s'espavili. Qui, jo? Jo? És el municipal que s'ha d'espavilar. Perquè ja t'asseguro jo que de borinots en sentirà tota la seva vida. Miri, que si s'ho pren així, això li pot portar més d'un disgust. Jo ja l'aviso. Ja sé el que em fan pagar per una bufetada. 25 pessetes, ja me n'hi entrarà. No pas per una bufetada municipal. Amb aquestes encara de sortir més barat les bufetades municipals. No, senyor, no. I cregui que si s'empenya, vostè d'aquesta en traurà 10 pedres. Ni una mai, ve tu aquí. Ja et dic jo que tot això no em gastarà ni una pipada de tabac. Vols jugar-te que això... Té, mira, no em costarà. Què t'hi jugues? Un jugar a Can Joan? Aquí hi ha 4 números, nas, guardes. Apa, noi, vols dir 4 més? Jo no em faig mai de juguesques, i menys quan sé que tinc les de guanyar. Encara em farà cremar aquell xicot. Té, doncs ara me'n vaig a seguir de casa de la ciutat. Ja els hi faré saber qui és en Biel. Ves si els hi tinc por. Consti que jo li desaprovo. I aquí t'ho pregunto, per ventura, si m'ho aproves. Criatura, més que criatura. Jo, criatura. Ai! Bueno, adéu, nas, me'n vaig cap a la casa de la ciutat. És que si no em coneixen ja em coneixeran. Ja els hi faré saber jo qui és en Biel.
Oi, estalvia tampoc. Que... Està molt? Està molt malament, però encara no em mor. Però està molt malament, estàs denunciat, has comunicat, has denunciat. Està molt greu. Però i a mi que m'expliquen tot això? Home, que vull dir que se pot refiar, que és una cosa segura. Doncs esperem que es mori, que sigui ben bo i ja parlarem. Veu? Té molta raó vostè. Ho farem així. Veu? A mi no se m'havia corregut. O sigui, veurem. Faci bé. Faci bé. Faci bé. Jove, de no fora. Què volia aquest jove? I què sé jo el que volia? Jo penso que ni menys sabia el que volia, ja ho veus. Però què li ha dit ella a vostè? Imagina't, m'ha preguntat que quan costarien els cotxes per l'enterro d'un mort que encara era viu. Això li ha dit? Potser no se n'ha entès. Jo sí que l'he entès, ell que no sabia el que es deia. De vegades el mateix trastorn. Ai, que l'han de fer nosaltres. Ja ho veuràs. Porta'm la gorra que aniré fins a Calton. També s'emportarà el jet? El xec? Ah, no, anar fins a Calton? Avui fa molt de fred. No em passen a mi. Va, vés a buscar la gorra. I això és fred. Ningú sap parlar de res més. Tant és que em parli com que no em parli. Aquí te la gorra. Sembla que el temps encara aguanta. Si per cas arribés a ploure, digue-li a en Domingo que el cònsol no hi vagi, Orlando? Enganxi la victòria. Ah, el pic de les 5. És a dir, d'aquí mitja hora, que vagi amb aquesta berlina que el diputat. Bueno, no es preocupi que tot es farà. Robert, petit, pobre xicot. Però gràcies a Déu, el pare no s'ha maliciat en res. Vaja, això no pot durar. Si només ha entrat faré 20 anys, que era l'edat que tenia la mare quan es va casar. Però has de prendre aquí. És aquí el pare. Home, jo diria Déu vos guard. És que busco el pare. Que no veus que no hi és? Bueno, millor que no hi sigui. Escolta, Conxita, el pare m'ha dit que volia que jo em casés, perquè la mare té dolor i a casa hi fa falta una dona que pugui treballar. És a dir, que heu de prendre minyona. No, dona, no, que de minyona ja en tenim. Una dona per a mi és el que hem de menester. I si no en trobes una dona per tu? Dona Rai, no n'hi ha poques ni gaires que es conserven. I si tu vols casar amb mi... Apa, què dius? Que sí o que no? Espera, no vagis tan cremat. Primerament t'has de declarar. Què? Que m'has de dir que m'estimes i encara no m'ho has dit, tofu. És que sí que t'estimo, però jo no sé explicar. Però, per què m'estimes? Ai, perquè m'agrades. Però de què ve aquesta estimació? Com va ser que t'enamoressis? Jo conto que va ser l'altre dia a Vallvidrera, en haver dinat. És a dir, que te vas enamorar per postres. Molt estic demanat. Per això, des del dilluns, que vinc a veure un vespre sí o un vespre no. Vaja, un enamorat. Els homes que estimen de debò la seva xicota i van cada dia a veure-la. Tant com cada dia jo no gosava, perquè tenia por que tu m'ho conegués. I com que encara no estava ben decidit... Vet aquí perquè em miraves d'aquella manera, oi, tofu? I vaig pensar fins ahir a migdia. I a la tarda ho vaig dir al pare, que no m'agradava. I què et va contestar ell? Que bueno, i conto que ahir al vespre el teu pare i el meu pare se n'havien enraonat. Doncs digues que la cosa està molt adelantada. Però és que tu no coneixes el meu pare. Quan ell s'ha fet una cosa al cap, vol que de totes les maneres ens passi de seguida. Sí, ja es veu que té un genit de botabat. I ja veuràs, tofu. I jo no et vull enganyar. Ai. Però qui et trauria d'enganyar-te? Ja m'ho deia el cor que vindries a Morga. Però escolta, home, escolta. Què vols? Que t'estimi per força? Per força no, però de l'altra manera sí. Doncs per la força no pot ser, ni de l'altra manera tampoc. És que li he dit jo
que no para. I a mi què m'expliques? Quina culpa hi tinc jo? I qui no té sinó tu? Si tu no fossis tan guapa, jo no m'hauria pas enamorat. Suposem que ho sigui de guapa. Sí que ho és. Encara que ho sigui, no és pas culpa meva. Això de ser tan guapa no, senyora, però això de fer de goig sí que és culpa teva. Però per què és culpa meva? És que si fas tanta patxoca és perquè t'arregles, perquè poses els pentinats que van millor, perquè vas tan estirada, perquè poses els colors que t'escauen més, perquè... Que ets caramba. Això deuen fer totes les dones. Doncs si els homes ens hi engresquem, elles en tenen la culpa. No m'expliques? Què va, que abans de baixar a la cotxeria t'has mirat al mirall. Què va, que davant del mirall t'has acabat de compondre. Que nits de beneit. Perquè les canto clar. Espera't. Què deies jo? Ah, doncs bueno. Per què ho fa, això? Perquè em dóna la gana. Per agradar els homes ho fas? Doncs t'ha sortit a la teva. M'has agradat a mi. Ho veus ara si tens la culpa o no tens la culpa? Encara em faràs riure. Tu ves rient. Doncs què vols que faci? Que et casis amb mi. Però que no ho saps que no el cor no es governa? Però que no veus que tot això que m'expliques no vol dir que estiguis enamorat de mi? Que no veus que tot això és un rampell? Doncs digues que tu no m'estimes. Per casar-me amb tu, esclar que no. És que per tot l'altre tant se m'adona. Però que n'hi ha de dones en el món tòfol. Però jo les altres dones no les conec. I a tu sí. Com ho faria jo si trobés alguna que m'agradés? Com que no la coneixeria, no li podia fer que m'havia enamorat. Que ets de conèixer. I com ho fan els altres homes? Això van tan bé que es casen sense conèixer. Escolta, tòfol. I com ho saps tu per aquestes hores? No en tinc cap de compromís. Suposem que jo ja en tinc un altre de promès. Suposem. Ara no som aquesta pata de gallo? Bueno, per tu ho fas. Però es quedem en que si el teu marit t'enganya, sigui per lo que sigui, no em vinguis pas a mordre. I si un cas et mor, encara que jo siga viu, t'enviaré a Dida, perquè a mi no m'agrada ser plat de segunda mesa. Bé, home, bé, sí que m'estimes. Ara no que no t'estimo. I ho diré al pare, que vas donar carbassa, i ho faré saber a tothom que t'has promès. Ai, te'n guardaràs com escaldar-te. Jo no t'he dit pas que en tingues de promès. Ha estat una suposició. I a mi que m'expliques? Jo ja sé que li tinc a dir al pare. Què li diràs al teu pare? Que he fet tard, que he perdut el tren. Vet aquí el que li diré. Si m'arribes a comprometre, amb mi no hi pensis més. Que anem un granix amb el meu promès. Que no se'n pot morir per ventura. I ara que van els tramvies tan velocípedos, mira si n'és de fàcil que la replegui. Ja farem una cosa, Cosita. Per mi tot el que tu m'has dit, com si ho haguessis dit a l'àngel de la duana. Però quedem, que si renyís, o bé ell se'n va a l'altre barri, llavors entraré jo, i tu casaràs amb mi, i jo em casaré amb tu. Quedem així. I fins jo t'ajudaré a trobar la dona que faci per tu. Quedem així, Què li diràs al teu pare? que tu i jo hem quedat així. Adiós, Conxita. Adiós, Tòfol. No s'ha donat compte de res. Sí que ens m'ha fet pena, home, Tòfol. Ai, Conxita! Ai! Però què li passa, Lluís? Expliquis per l'amor de Déu què li passa. Ai, mira, veu? I em vaig trobar millor. Mira, creguin, que després de veure-la a vostè, aquí ja, veu, ja em trobo millor. És que ja em sento el pols, ara. Es pot canviar de roda. Si més me'n recordo de com m'ha dit. Veu, jo em dic Lluís i ja dic Conxita. Sí, senyor, sí, Conxita. Veu, ja he tornat a mi. Bueno, no s'ho prengui tan a fort. I expliqui, què li ha passat a vostè amb el pare? Ai, què sé jo, també. Afiguri's. Que ja venia cap aquí tot sol, comptant que vostè està tota sola. Quan tot d'un plegat, m'apaia el seu pare. De darrere que costat. En aquell moment, m'ha semblat com si fos un fantasma. Ai! Ai, pensi,
Dispensi, però que pensava que tornava a sortir per aquest dia. I no es preocupi que el pare no hi és. I digui'm què més ha succeït. Doncs te figuris que jo venia aquí i pensava que la trobaria vostè sola amb la seva mamà. Quan tot plegat, pataplum, se'm presenta el seu pare. Ai, Conxita, ai, Conxita, ai, Conxita, no sé què dir més. I què li ha dit vostè al pare? Què sé jo que li he dit a ton pare? Imagini's que li he parlat d'un mort que encara estava viu. Què sé jo que li he parlat? Què li he dit? Quan me venia pagar d'un enterro. Això li ha dit? Però per què li ha dit? Oh, què volia que li digués jo? Que venia a veure la meva Conxita? A veure, què li tenia de dir? Que sense vostè jo me moriria? Eh? Que sense vostè no puc viure? Que si vostè no m'estimés jo em mataria? Què? Té raó, Lluís. Molta raó. No sé com... Això, Rai? Veu? Ja estem en pau. Veu? I ja no em veu res. Escolti, Conxita, que no comprèn que això no pot durar? I per què no vol que el seu pare que es casi? A veure, que no sabia ell quan la va posar al món i continuat a tenir dies de casar. I què diu del mental amb tot això? Que encara no és hora. Que el deixi fer amb ell, que ell tot ho arreglarà. És que si el seu pare l'havia promès amb un altre, que s'ho tregui del cap. Que jo d'aquest altre fos qui fos, a mossegar-lo me faria serradura. És que vostè no em coneix ni Conxita. Figuri, que ni jo mateix et conec. És que només de pensar que se me pot posar un altre frente a frente, la carn se'm torna de gallina. Toqui, toqui, Conxita, toqui. Ets un estima? El pare! El pare!
nosaltres ara. I que no podria ser que el pare li hagués anat un maltracto. I en Lluís sigui a la casa de Socorro i el pare a la presó? Fuig ara, fuig, que haguessin posat el cotxe també a la presó. Té raó, Bel. Jo amb això no hi havia pensat. Sap què faré? Què faràs? En compte de 2 de ciris n'hi portaré 4. Ai, gràcies a Déu. Hola, Nasi, què ha estat això? Què ha succeït? A mi no m'ha passat res. No, pobre Lluís. On has deixat la berlina? Mentre m'esperava que el diputat ha passat el domingo, tu aquí. És a dir, que vostè ha trobat en Domingo i que ells han cuidat de la berlina. És millor que això. Que no sabeu què m'ha passat. Què t'ha passat? Explica't, digues. Què t'ha passat? Doncs vet aquí, que la que arribo que el diputat. Me sobra tot d'un plegar la portella de la berlina, en salta un home de dintre i se'n posa per gamullar. Ai, pobre Lluís. Jo que sí, que cames, ajudeu-me. I veient que no el podia aconseguir de cap de les maneres, jo que em poso a cridar agafeu-lo! Agafeu-lo! Però ell corre que correràs! Déu meu. Però com quasi bé ja me s'escapava, jo que sí que li tiro l'entranya entre cames i patapà! Patapà! Ha caigut a terra llarg, tan llarg com Déu havia fet. Jo no puc més. Però què té, que és possible? Mira, no em facis cas i saps que ell no ha sentit contar desgràcies. Però si no n'ha passat cap de desgràcia. És a dir, però això que ha sortit de dins del cotxe no s'ha fet cap mal. I que es podia haver matat. Què diu ara? Home, que no veus que per força s'ha d'haver ficat dintre el cotxe quan jo anava a la carrera. Si és un miracle, que no s'hagi trencat el coll. Digui, què més ha succeït? Doncs vet aquí, que el que s'aixeca. L'agafo pel coll amb totes dues mans. Pobre Lluís. I que sí. Imagina't. Per favor, no em mati! Per amor de Déu, no em mati! A llavors l'he conegut amb la Déu. Saps qui era, Machina? Ai, jo que sé, pobre de... Aquell boig que ha vingut aquesta tarda. Què vol dir que és boig? Anda, pobre de tu, d'estar com ell. I què més ha passat? Uns senyors que per l'avís ja el coneixien, l'han acompanyat a casa de l'apotecari perquè li corria el susto. És a dir, que s'ha espantat molt. Que sabia jo, pobre de mi. El Domingo, que també la Puente el coneixia, que fins hi ha parlat i tot, m'ha dit que és un boig, molt mas. Encara que jo l'hagi escarmentat, ara no fos res estrany que li vingués la talaire de venir tot sovint per aquí. Perquè amb ells, com no els agafa una mania... I què vinc a fer jo si de cas torna? Tu digue-li que sí de tot, no li facis la contra de res. Jo que me'l miro de fit a fit i li dic, pues yo me digo, Gabriel me dic, però és mejor que el senyor Baira le digui que un servidor és en grapa, que escolti, que així l'entendrà mejor. Ells l'han buscat. Una pregunta mereix una resposta. És el que jo dic. Ell que em diu, asiéntase usted. Tantes gràcies li he contestat, no és pas d'afaitar. I ell que sí, que obre el cancell, se n'entra cap a dins. Torna a sortir de seguida. I em diu, ja puede usted pasar. Jo sí que me'n vaig de dret cap a davant del mateix alcalde, que estava esposat en una cadira de braços que d'alcaldes com ell almenys n'hi cabien 4. Què et penses? Quina taula té per escriure? Canari! Sembla un llit de matrimoni! I vet aquí que l'he atrapat amb les mans al plat. Què dius ara? Tal com ho sents. A figura que a l'altra banda de la taula hi havia un senyor dret que no em portava pocs ni gaires de papers. Pues mira, tant com els anava fotent per davant, a l'alcalde, sense mirar-los ni res, els anava filmant. I ara que ja sé algun dels de l'olla. És el que jo dic.
Jo li he fotut una reverència i li he dit, faci, com vulguem dir. Vaja, no sé si m'entens. Si són un fort de gana, no és que l'home tenia una altra feina. Esclar que tenia una altra feina. No veu que era l'hora de la firma. Deixa l'estar aquest que sap. Digues. De seguida que ha acabat, aquell senyor ha recollit tots els papers i se n'ha anat d'allò més content. Llavors, el senyor alcalde girant-se i donant-se molt de pisto, me diu en castellà: ¿Quién es usted? Jo li dic que qui sóc jo? Contribuyente del territorial i de l'industrial. De l'industrial i del territorial. Però m'he deixat clavat, sí senyor. Sense paraula l'he deixat, m'he aquí. Jo que sí, que sense tallar-me per res, li he explicat tot el que em va passar amb aquell municipal. És a dir, que l'alcalde ja sap que vostè va bufetejar el municipal. I que vaig clavar de nassos a terra. I llavors què li va dir l'alcalde? Què volies que em digués? Diu una paraula, m'ha dit. Si fins i tot ha agafat un tros de paper i se m'ha plantat el nom, com me deia, on vivia i de què feia. Ai, com acabarà tot això? Com vols que acabi? Un cop jo he estat llest, m'ha dit, vaya usted Juan Dios. Juan Dios, jo li dic, estigui bo. He tingut molt de gust de conèixer. Li he fet 3 reverències sense caure a terra i m'he quedat. Però, escolti. En què es basa vostè que desemplearà el municipal? Perquè quan jo m'anava, a l'alcalde ha apretat un botonet d'aquells que té al costat de la cadira per dir al comandant dels municipals qui pugés. Perquè com sap que era el comandant? Perquè quan jo baixava, el comandant te pujava. Ho veus, noi, ho veus? Sí senyor, sí que ho veig. Però ho vam veure al revés del que ho veuen vostès. És a dir, que encara no et dones. I ara menys que mai. Mireu que això no es pot aguantar. Jo n'he vist homes tossuts, però com aquest, que gaires. No trigarem gaire en saber qui és el que va equivocar. Cregui'm a mi, d'aquest disgust ja en traurà pedres vostè, ja. Vol que faci una cosa? Què has de fer? Vol que vagi a la ciutat a parlar amb l'alcalde? I què has de fotre a tu casa de la ciutat? Jo l'únic que dic és que de vostè a casa no m'hi costaria. Que penses que sóc un criminal per anar a casa meva? Bé, si et crec, que ara m'hi enveja a seguida. El que et sap greu és el temps que m'han fotut perdre aquests morts de gana. Què te'n farà mal d'això, de ser tan presumit? Adéu, set ciències! I estic segur que vostè ha patit més que això. No, senyor. Vostè ha d'haver patit més. No us heu de barallar per això, Ja em dispensarà que jo tinc feina dalt, Me'n vaig a fer-la. Faci! I no us baralleu, S'ho bé. Faci bé. Més que m'explica a mi. I jo juraria que vostè ha patit més que això. No veu que la conec tant. També jo el conec a vostè. I com que sé que vostè m'estima tant... Més que vostè. Això no. No veu que les conec tant, les dones. Però vostè, mentre sofria, bé pensava en mi i en el molt que jo patia. Sí, senyora, sí. Ho veu? Vostè patia per 3. Home, doncs ja diria que sí, que vostè patia per 3 i jo també patia per 3. Doncs entre tots dos hem patit per 6. Per això, entre tots dos hem patit per 6. Ho veu com vostè patia? El mateix que vostè. Bueno, doncs quedem que entre tots dos hem quedat que patir per 6, deixem-ho per 6. Ai, vull dir, ai! Que pensava que donar-vos que seu pare del que tres cantó. No es preocupi, ara, Lluís, que encara que parla de trapi no li dirà per res.
no s'hi pot imaginar. No ho contesto. No, segui, segui! Si fos a casa seva, segui, segui. Estigui dret o ajagut, faci com vulgui. Doncs, no sé per què Segui, sí, segui. no tindria pas un cigarrillo, vostè. Cigarrillo fet. No, se l'haurà de fer vostè, sí. Vostè vol parar, vostè vol parar. Soy jo. No li agrada el prim? Estem així. Vinga, va. Aneu a fer la cotxeria, que això ja ho acabaré jo. Què són tots aquests tràfecs? No has de fer res, tu. No en tinc que fer res, no en tinc que fer res. Després vinen a morgues, que ja t'arreglaré jo. Però que no ho veus, que ara tinc feina? És que tothom es polsa avui en aquesta casa. Que han de passar els 3 torns per ventura. Creus que hi ha algun mal amb això de treure la pols? I bé, què m'expliques a mi? Què et penses? Que no conec que de vindre a veure el Gonzalo alguna persona de suposició. Bueno, sí que ha de venir. Però la senyora Tomasa no vol que l'amo sàpiga. Vaja Guinuna i té prou que ho sabrà. És que encara no el veig i no sabrà pas qui és. Mira, tu no el conformeris, que això ja t'ho explicaré tot. El que ha de venir és el papà de l'Anna Isabel. La promesa de don Gonzalo. Bueno, la promesa. Avui es farà o el bé o el mal, segons m'ha dit la senyora Tomasa. Crec que aquesta noia és de les més riques del Pla de Barcelona. Ui, no ho saben pas el que es tenen. I per què no s'apuntes? Jo ja em podria tenir de dobles de 4, i de terres, i d'estiar, i de casa. Que sempre ho sabria que tinc, com que tot m'ho apunto. I esclar, que deuen saber que es tenen. Jo el que vull dir és que són riquíssims. I que són molts de família. Només tenen aquesta noia. I com que a més de ser molt rica, és d'allò més guapa i d'allò més bona mossa. I fins sap tocar l'arpa. En té pocs ni gaires de pretendents. Que si n'és de guapa, ja vols dir-ho. Potser no n'hi ha cap més de noia també plantada com ella. En el passeig dels galls, ella era la que feia més goig a tot el parc. Tothom s'hi encantava. Hasta jo que... Jo ja ho sé de cert, que només s'estima del Gonzalo. Mira, Peixet, també me l'estimaria jo si fos dona. Don Gonzalo Rai, que només té d'obrir la boca, ja pot triar la dona que vulgui, que totes li diran, per tot et deixo. Doncs la senyora Tomasa encara té por que els pares no li vulguin donar la noia al Ai, senyoret. les poques soltes. Si jo fos Don Gonzalo, si no me la duguessin, la prendria. Que sou de beneïtes les dones. Oi, quina culpa hi tinc jo ara? I per què no has de dir beneita i poca solta? Perquè si totes les dones fossin tot presumides, això no passaria. A mi no m'ho faries tu, això. Home, no,